Hola, en la sessió d'avui el que veurem serà un circuit, per evitar el que seria la sobreacceleració que podem tenir amb una instal·lació. Una sobreacceleració, aquí ja tenim el circuit, el que és l'esquema unifilar, ja correctament muntat. El que faré serà comentar-lo i explicar-lo. Com tota instal·lació hidràulica, partirem d'una secció d'entrada, d'acord? La secció d'entrada on tindrem el que és el grup motobomba, que estarà composat per la bomba, desplaçament volumètric, el que seria el motor elèctric, vàlvula limitadora de pressió i el seu manòmetre. Aquest grup alimentaria una vàlvula control direccional de 4 vies, pressió tanc o retorn, vies de treball A i B, i 3 posicions, unes posicions de vies paral·leles i una altra de vies creuades per poder fer la combinació alterna dels moviments en el cilindre o actuador, i la posició central, que tindríem en aquest cas centres oberts, i ja veurem per què. Aquesta vàlvula estaria accionada per bobina, tant un cantó com l'altre, i centrada per molles. D'acord? A l'etapa de sortida tindrem aquí el que seria un actuador on estarà sotmès a una força que està empenyent cap a baix. Per això hem col·locat una força negativa que està empenyent cap a baix. Aquesta força està actuant en tots els moviments de sentit, en tots els moviments, tant el moviment de sortida com d'entrada. Una de les tècniques a utilitzar per evitar el que seria el sobreemblament seria utilitzar una vàlvula antiretorn pilotada, que aquesta vàlvula antiretorn pilotat ens servirà per bloquejar el cilindre en una posició intermitja, d'acord? I garantitzar l'estanquitat. Recordem que les vàlvules de control direccional, si amb centres tancats, no són el més adient per aquesta funció de retenció de càrrega. L'adient és aquesta d'aquí. Aquí la retenció la faríem gràcies a un assentament entre el que seria la camisa i la corredera, i aquí en canvi tindríem garantitzada entre cometes l'estanquitat per un tema d'assentament. Dic entre cometes perquè l'estanquitat absoluta no hi és, però evidentment és molt més estanc aguantar amb un antiretorn pilotat que no pas amb centre estancat. Recordem que si jo aquí tinc una via de pilotatge, que això ho hem vist en les sessions quan hem vist vàlvules d'antiretorn pilotat, si tenim aquesta línia de pilotatge, necessitem alliberar la pressió residual connectant a tanc. Veurem l'exemple. I la velocitat constant, la velocitat de baixada, la garantitzarem amb aquesta vàlvula control de caudal, de control de cabal, vàlvula reguladora de cabal, de 2 vies, compensada amb pressió. Aquesta vàlvula, com que volem que sigui unidireccional, la muntarem, la instal·larem amb un antiretorn en paral·lel. D'acord? A nivell de paràmetres, ja hem vist en la sessió anterior, carrera, diàmetre del pistó, diàmetre de la tija. He anat a triar superfícies que siguin fàcil o intuitiu de càlcul, almenys sense utilitzar la calculadora, o sigui 100, entorn de 100 centímetres quadrats. Hem utilitzat una força cativa avall de 10 tones. D'aquesta manera les pressions seran fàcils de calcular si algú ha verificat. Hem dit que a la baixada voldrem un cabal d'uns 20 litres per minut, que baixa una velocitat, un cabal equivalent a una velocitat a 20 litres minut, i hem col·locat aquí una bomba a 12 litres minut. Com vam veure en la sessió anterior, obrim al màxim, o sigui, no obrim, pugem la pressió de taratge al màxim per veure quina és la pressió de treball quan estem treballant amb el cilindre, i després ajustarem. Anem a córrer la simulació, d'acord? Hi ha un petit... Ara fixeu-vos que tenim una pressió en aquesta càmera petita, perquè la força està empenyent cap a baix, i tenim aquestes línies pressuritzades que estan sent aguantades
qui ho està retenint aquesta càrrega és l'antiretorn. D'acord? Anem a fer el moviment de baixada. El moviment de baixada és un moviment controlat. Vale? En què la pressió de la càmera petita estem a entorn dels 100-110 bars, hi ha una oscil·lació perquè aquest antiretorn, d'acord, està obrint i tancant. D'acord? Per què està obrint i tancant? Està obrint i tancant, val? Està obrint i tancant, per què? Perquè ara està tancat. Si està tancat, val, el cilindre, us expliquem, aquest antiretorn, d'acord, quan va cap a tanc, o sigui, quan aquestes vies paral·leles estan connectades, va cap a tanc, d'acord, de tal forma que el cilindre té tendència a baixar pràcticament lliure, malgrat el vàlvula control de caudal. Què passa? Que aquesta línia queda despressuritzada. Val? Quan queda despressuritzada, l'antiretorn tanca, però quan tanca, torna a agafar pressió. Per tant, és normal que tinguem aquesta oscil·lació, que al final s'acabarà, oscil·lació-vibració, que s'acabarà transformant en soroll. Vale? Si ara volem la pujada, veiem que la pressió de treball són de 117. Vale? A la baixada no hi havia consum, pràcticament. Val? Per tant, la pressió que podem arribar aquí a ajustar seria, per exemple, 125 bars. I ja tindríem acabat d'ajustar aquest circuit. Aquí, recordeu que tota vàlvula de pressió té una... vàlvula d'antiretorn pilotada disposa, té una relació d'apertura, és a dir, per 100 bars que necessito aquí, d'acord? Per 100 bars que necessito aquí, amb 100 dividit per 10, 10 bars són els bars mínims necessaris en aquest pilotatge per poder obrir. Val? Que són aquests 10 que acaba agafant aquí. Recordo que hi havia l'oscil·lació, que tenim aquest efecte, i el sistema, un dels problemes del que té el fluid SIM, o un dels temes és que quan ja tenim elements transitoris no els acaba de calcular o de trobar-los bé. Però en definitiva, el funcionament, per explicar el funcionament d'un cilindre amb embalament, d'acord, seria ja suficient per veure-ho. Vist això, d'acord, i aprofitant que no tenim aquest circuit, us ensenyarem, us demostraré el per què no és convenient tenir centres tancats amb una instal·lació d'aquestes característiques. Vale? Si jo ara utilitzo això, tiro el cilindre cap amunt, parem, estem retenint la càrrega, fixeu-vos, contra la corredera. Clar, el que no tindrà compte el simulador, d'acord, són les fugues internes que pugui tenir cap aquí. Però és el que us he comentat. Internament, aguanta tota la pressió, estem refiant-nos en excés de l'estanquitat d'aquesta vàlvula control direccional, el qual no és convenient. Però fixeu-vos, jo ara pujo, ara baixo i paro mitja càrrega. Ai, l'hem massa ràpid. Això és el tema de la bobina. Vale? Ara baixo, vale? I ara deixo d'actuar. Vale? Ara pujo. Vale? Fixeu-vos que la vàlvula queda oberta, d'acord? Tenim pressions residuals en aquesta, d'acord? En aquesta línia d'aquí tenim una pressió residual que fa que això estigui obert, d'acord? Perquè no queda alliberat. El mateix. Vale? Fixeu-vos, hi ha una pressió residual, d'acord? Aquí ara no es veu, però perquè bàsicament per la relació de pressions, en aquest cas no és el cas, però si fos una relació de pressions més baixa, tipus 1 a 2, 1 a 10 ja la tenim, 1 a 2 no seria correcte, ja la teníem, la relació més favorable seria 1 a 10, però fixeu-vos que aquí aquesta pressió residual, d'acord? Si aquesta pressió residual fos alguna més elevada, faria que aquest antiretorn obrís. Anem a reproduir el tema amb un manòmetre, així també visualitzarem quina és la pressió que estem tenint en aquest punt d'aquí. No ens costa res, és un simulador, per tant col·locar un manòmetre no ens costa diners. Val? Anem a tornar a simular. Tenim la pujada, baixada, fixeu-vos, vale? Tenim pressions que aquí no ens interessa,
Vale? I aquí arribem a tenir, bueno, aquí el tema està que la pressió ens oscil·la, d'acord? Anem a fer una cosa, vale? Anem a fer un caudal molt petit per fer una baixada molt lenta. Parem la simulació, prefereixo fer-ho des d'aquí, 2 litres minut, executem, fem la pujada i ara baixem. Vale? Fixeu-vos que per la baixada, com que he escanyat molt el que és aquesta vàlvula, ara sí que necessito molta pressió en aquesta línia, amb la qual quan pari passarà el fenomen que us volia comentar. Fixeu-vos, això queda obert. Vale? Això queda obert. No ens interessa que aquest antiretorn quedi obert en la posició de repòs. D'acord? Ara, en aquest moment, aquesta via està comunicada i qui està aguantant la càrrega és l'antiretorn, la vàlvula de control direccional. Val? Per això, nosaltres el que volíem, o per això aquesta instal·lació requereix que els centres, la posició central sigui una posició amb Y. La pugem, baixem, estem baixant molt a poc perquè tenim l'estranguladora, la vàlvula de cagadal molt escanyada, la deixem i fixeu-vos que ara l'ha clavat. Estem aguantant aquí. Per tant, quan tenim antiretorns pilotats o overcenters, que també passarà el mateix, és important utilitzar aquestes vàlvules amb centres amb Y. Tenim el moviment de baixada. Fixeu-vos que ara el moviment de baixada estem treballant a la pressió màxima, perquè està treballant la vàlvula de caudal. Clar, una solució, una millora d'aquest circuit, seria baixar la pressió de pilotatge. Recordeu que tenim una relació a 10. En aquest moment, com que està molt escanyat, tenim entre 300 bars a la baixada. Una millora d'aquest circuit, seria limitar, per això el que és la pressió de pilotatge, per això en aquesta línia hi col·locarem una vàlvula limitadora de pressió per limitar la pressió. Hem vist que hi havia 125 bars, eren 300 bars, 300 dividit entre 10, amb 30 bars serien suficients, per no anar molt just. Aquests 50 ja ens està bé. Recentrem el circuit, pugem per eliminar aquesta transitorietat que ens està agafant el FluidSim, baixem la baixada i fixeu-vos que ja baixo. Estem baixant ja a una pressió més baixa, 63, que són els 50 i pico. Seria interessant, us deixo com a pregunta, torno a centrar el cilindre, us deixo com a pregunta per què en la baixada la pressió que estem agafant són 63 bars i no els 50 amb els que havia tarat la vàlvula limitadora de pressió. Estem baixant a 20 i a la velocitat desitjada. I aquí aniríem jugant i acabant de fer els ajustos. El FluidSim, en moments així estacionals que no hi ha oscil·lacions, els càlculs els fa bé. Quan feien oscil·lacions, perquè agafa transitoris, no acaba d'anar del tot fi. S'han de buscar processos amb velocitats constants, no en processos sobreaccelerats, que és quan fa el càlcul correctament. A partir d'aquí donaríem per vist aquest circuit i anem-lo visualitzant en el muntatge que tenim en el laboratori i que seria el vídeo de la següent sessió.